Arròs Montsià patrocina aquest espai. Moment ara per la previsió meteorològica, com sempre, ben acompanyats pel nostre company Albert Pascual. Què tal, Albert? Molt bé, Sílvia. Onada de calor quasi acabada, podríem dir, però encara en fa i molta. No sé si les temperatures han baixat tant. Bé, han baixat, però tampoc tant. La calor continua ben present a les nostres comarques i així serà durant els pròxims dies. Imatges matinals de Paco Cabanes, que ens ha enviat des de les platges de la Ràpita, en estos núvols que han enterbolit el cel. També algunes esteles a sobre de les muntanyes dels ports en imatges de Joel Durà, tot en un dia on les temperatures de nou estan sent força càlides. Parlem de 35 graus a Benissanet, 33 al Perelló, o temperatures una miqueta més baixes en altres punts, com és el cas de Gandesa o Ulldecona, entre 30 i 32. Hi ha unes mínimes que també força altes, al voltant dels 20 graus, 22 en el cas de Benissanet. Veiem ara sí la previsió per la jornada de demà, que en general parlarem de temps assolellat a les quatre comarques, però pel matí encara podrien aparèixer alguns núvols baixos a primeres hores que ennuvolarien el cel. Vents que bufaran de mar cap a terra, del sud-est en marejol ascendint a maror per la tarda de l'estat de la mar. Pel que fa a les temperatures, les mínimes es mantindran paregudes a les d'avui, les màximes podrien baixar una miqueta. Valors que els veurem a continuació estaran al voltant dels 32 graus en punts de l'interior, 35 en el cas de Benissanet, la màxima prevista, i entre 30 i 31 a la costa. Les mínimes estaran entre els 20 i els 23 graus. I a l'abans de previsió de que els pròxims dies parlem en general d'un cap de setmana en alguns intervals nubolosos, començaríem la setmana en temperatures una miqueta més altes i en ambient assolellat. Gràcies, Albert. Demà tots els apunts del cap de setmana i acabem en una bonica foto del nostre company Xeto Gallego, no? Sí, una foto del Delta, la zona de l'ermita de l'Aldea, en estos camps d'arròs. Hi ha l'arròs ben verdet. És veritat, és veritat. Gràcies, Albert.